Li deien Pepa Maca per la seva gran energia, per la seva empatia, quan començava a parlar i a explicar coses. Però en realitat es deia Josefa Agramunt, era casada, vivia al carrer Frank Lluís i va tenir un fill. A Catalunya en coneixem moltes de Pepa Maques, però aquesta és la típica de Mataró, lligada als moviments socials i sobretot de caire laboral dels anys 40. Durant la postguerra és una època molt difícil, hi ha restriccions elèctriques, això entorpeix la dinàmica de producció tant per part dels fabricants com per part dels treballadors. Els treballadors havien de recuperar hores. A part de les restriccions hi havia manca d'aliments. El preu dels aliments va pujant a poc, i arriba un moment que com que no pugen els salaris, són els mateixos que als anys 30, el desnivell entre salaris i preus al mercat és molt gran. I hi ha queixes de tipus social. Una de les fàbriques més revolucionàries de Mataró és Can Minguell. La Pepa Maca estava organitzada a la CNT des de tota la vida, des que treballava. Per tant, era una dona que se sabia les tàctiques, se sabia com organitzar-se. Al 45, a la imatge del que havia passat a Manresa, que van aconseguir una paga extraordinària cada mes per l'augment del cost de la vida, va pensar que a Mataró també podria fer-se. Comença al novembre del 1945 una vaga de braços caiguts. Braços caiguts vol dir que la gent entrava a l'hora d'entrar a la fàbrica, es posava davant de la fàbrica i es plegava de braços. Al cap de poc es va reunir la patronal a l'Ajuntament, van demanar una comissió de dones, entre les quals hi havia la Pepa Maca. Qui parlava sempre era la Pepa Maca i es van aconseguir els 15 duros. Per això se'n diu les vagues dels 15 duros o dels braços caiguts. Això, al febrer de 1946, la patronal els hi va treure. Els hi va treure perquè la patronal també tenia molts problemes i van acordar tornar a fer una vaga de braços caiguts. El 22 la consigna era fer vaga general, parar totes les fàbriques. Segons registrat per la policia, 4.000 persones parades. I quan acabava la jornada, se n'anaven davant de l'Ajuntament totes plegades. Va venir un delegat de Governació Civil de Barcelona a Mataró i es van passar. Tinc notícia de ben bé fins a la matinada negociant. No van arribar a cap acord. El 23 no van arribar a cap acord. El 24 no van arribar a cap acord. I el 25 no van entrar a les fàbriques. Es va fer vaga, tots davant de l'Ajuntament. El delegat de governadors, el de Governació Civil, li va dir a la Pepa Maca: escolti, miri, nosaltres no ens creiem que unes dones hagin organitzat durant 4 dies la vaga que estan organitzant. El 26 van arribar a l'acord, conforme els hi tornaven els 15 duros. I el 27 va començar la normalitat a la fàbrica. Però el 47, una altra vegada, la primavera del 47, els hi van treure i va passar una mica el mateix del 46. A partir del 47 les vagues van continuar, la Pepa Maca va continuar treballant a Can Minguell, va continuar participant en les vagues com totes les altres restes de les dones de Mataró. Es va jubilar a Can Minguell i va morir a Mataró el 1971. Com a valor que penso que tenen aquest procés de lluita liderat per la Pepa Maca és que no podia ser d'altra manera que fossin les dones les que lluitessin als anys 40, perquè als anys 40 molts homes eren a la presó.